A favorir la integració, promoure la solidaritat i transmetre una imatge positiva del barri. Amb aquests objectius, veïns i entitats del Besòs Maresme han gravat aquest lip-dap per obrir el seu barri al món i acabar amb els estereotips. Bueno, doncs, com que és un barri amb molta diversitat cultural, perquè hi ha persones provenients de diferents punts geogràfics, doncs volem passar un dia de festa conjuntament, un dia de convivència i festa, i fem un barri doncs, famós i un barri que demostrem que es pot conviure perfectament i d'una forma divertida amb la diversitat cultural. Sota el lema Som Maresme, Som Besòs, veïns de procedències molt diverses s'han aplegat aquest dissabte a la Rambla Prim per passar-s'ho bé, però també per reivindicar-se. Culturas y orígenes diferentes, pero todos amb un repte en común. Aporta muchas cosas para el barrio, como la solidaridad y también integración, no tener diferentes de colores. En la experiencia que tengo aquí en el barrio con mis compañeros uruguayos y en colaboración con todos los colectivos, es muy buena y muy fructífera. Los conflictos, como en todos lados, sucede, pero se van salvando y realmente puede decir que es muy positivo todo este trabajo que se hace asociativo de integración y convivencia. El barrio del Besòs o el barrio de la Maresma o otros barrios que van todos incluidos, pues que no es peor ni mejor, solo es un barrio que convive muchísima gente y entonces pues está muy bien. Una activitat perquè els veïns se sentin orgullosos del seu barri i un clam a favor de la diversitat i la convivència. Hola, amigo, me don't friend me.